Tu, que no te'l prens? Fa 3 hores que te l'he posat. Deixa-ho estar, Peris. Si no m'entra res. Ah, que tot anirà bé. Ha d'anar bé per força. Ja ho veurem. Mira, nano, si jo que sóc un desgraciat me n'he sortit de tota la merda de problemes que tenia, tu també. Però tu no et van arribar a citar per anar a un judici. En un judici no saps mai què pot passar. No, res no passarà. Aquí un parell d'hores ja tornaràs a ser aquí. I t'ho hauràs tret tot de sobre. Ah, va, que convida a la casa. Cata-te, baladana, preguntes. I amb l'estómac buit encara diràs una bestiesa. Tu digue-li al jutge que tot el barri està amb tu. I que tothom et veu com el que ets, un tio normal. El Rafa hi va, oi? Sí. Però és que hi haurien de venir tots. L'advocat diu que amb el testimoni del Rafa ja n'hi ha prou. Però tu et sentiries més acompanyat. Va, home, va, que tot anirà bé. Ei. Anima'l, que està fet un flam. Vinga, va. Al final t'hi presentes? Sí. T'acompanyo. M'agafo el matí lliure. No pots anar tot sol als jutjats. No cal, Gonzalo. Per què ho dius? Per la parada? Passo d'obrir. Ets més important que qualsevol feina. No, no és per això, és que... Home. Ei. Només he vingut a fer-te un petó. Com estàs? Està molt guapo, eh? La camisa és meva. Ah. I les sabates també són noves. Em sento molt estrany. No, que estàs impressionant. Com anem de temps? Que vagi bé, eh? Truco després. Si vols, vine, eh? Ei, jo aniré a tirant. Sí, som-hi. Jo què he de dir? Contesta el que et preguntin tal com ho hem preparat. Tranquil i segur. Ets el nostre testimoni principal. D'acord. Hòstia, quins nervis. Hem de demostrar que el Iago està totalment reinserit a la societat. Collons, Rafa. Hòstia, no la caguis tu ara, eh? No. Prens protectiva. En supositori, si cal. No sé si m'explico. Que sí, que ja t'he entès. I el jutge que li ha tocat, què? Diu que podria haver sigut pitjor, que no ens podem queixar. Vinga, xaval. Això ja està fet. Eh? Iago. Penso d'escriure com el millor empleat que hagi tingut mai. Gràcies, Rafa. Ei, no t'havia fallat. No hagués fotut res en tot el matí pensant en el judici. Hem d'entrar. Ja? Sí, doncs som-hi. Sort. Molt bé. Què fots? Necessito moure'm. No, què fots amb el Iago? A què jugues? Per què l'acompanyes de tot arreu, si d'aquí 2 dies no hi seràs? Faig el que vull. I el que vol el Iago. Ah, sí? I què passarà si el condemnen? No, ja t'ho diré jo. Que jo estaré aquí, com sempre, l'imbècil del Gonzalo. No el condemnaran. Ah, no? I per què vols que marxi amb tu, que s'escapi, que passi de tot? No, no s'ha escapat. És aquí dins, declarant. I si l'absolen, vindrà amb mi. Ens n'anirem a Moçambic. Ets un cabró. Tu només vols fer mal, al Iago i a mi. Tant de bo fotis el camí i no tornis mai més. Tant de bo el Iago... Mira, tio, oblida't de mi, del Iago, entens? Fas nosa. I una merda. Això és el que voldries tu. El Iago no t'estima. Mira, tio, què fas? Ei, per què collons foteu? Us heu guillat? Estan jutjant el Iago aquí dins, eh? El Iago, hòstia! Rafa. Ei, què? Com va anar? Bé. He parlat bé, no m'he posat nerviós. Ah, sí? Iago, com va? Doncs... n'hi ha per estona. Que el jutge l'està collant. L'està collant ben collat. Sí. Ja fot més de 2 hores que són dins. Deuen estar a punt de sortir. Que el jutge és un torracollons. Tenia ganes de saber fins i tot la marca dels calçotets que duia el Iago el dia del robatori. No, per això va bé, perquè si pregunta tant, deurà entendre que el Iago és un tio legal, ara. No?
3 anys. Què? 3 anys? Però si van dir que... Però si tu ara... Que no ho entenc. El jutge ha sigut estricte. Però si li he explicat que treballa, que compleix, que no t'has ficat a cap problema. S'ha de poder fer alguna cosa. No, no t'ho poden fer, això. Esclar. Mira, si he de tornar a declarar, només m'ho has de dir. La sentència és ferma. Divendres dintre a la presó. Divendres? Hòstia, quina putada, nano. Quina putada. Tio, ho sento. Em quedo. No me'n vaig a Moçambic. Em quedo aquí fins que surtis. No puc deixar-te penjat, no vull fer-ho. Seré al teu costat 3 anys i el que faci falta. Collons, Beni, t'has passat. A mi no em miris, eh? A tu? I això només és el començament del dia. Ai, va, passa'm una torrada. De seguida. Què més vols? Mantega, melmelada, xoriço, salmó... Però tu veus que ets burro. Des d'ahir que no para de cuidar-me. Però el tio és tan fals que no s'ho creu ni ell. Què vol dir, fals? Trobes que sóc fals? I això? També és fals, això. Però tu veus que tanto que està? I a tu què et passa? Què mires? No. Les voltes que dona la vida, eh? I que mira que em dóna de voltes. Ara us mirava i pensava... Hòstia, després de totes les històries i aquest parell tornen a estar junts. Home, junts? Sí, no, ja. Llàstima que hagi estat d'aquesta manera. Ara que torneu a estar junts, us fan separar. Aquest collons de justícia, hòstia. Que condemna la bona gent. Perquè, mira, Iago, t'ho dic de debò, ets un bon xaval. I no té cap sentit, aquesta sentència. Però bé, jo... No sé, la qüestió és que... Que torneu a ser parella. I jo me n'alegro, perquè esteu fets l'un per l'altre. No sé si m'explico. Jo també me n'alegro per tu, Beni. Així el Max es queda al barri. No sé com vaig poder dubtar. Jo encara flipo i no em trec la imatge del cap. Jo sortint dels jutjats, fotut per la sentència. La puta sentència. Sí. No, digues. Sí, no sé què us vaig dir, però de cop sento... Em quedo. Sí, allò de collonut, eh, això. Sí, per mi aquell moment va ser... M'era igual la sentència, m'era igual la condemna a la presó. Però pensava, el Max m'estima. El Max m'estima i a la merda la resta. Presentarem recursos. I et portaràs tan bé que et deixaran sortir per conducta exemplar. No. I llavors marxarem a Moçambic. I si no, Max, esperarem els 3 anys. Sé que amb tu aquí, doncs, no se'm farà tan dur, d'acord? Demà a aquesta hora ja estaré a punt d'ingressar. Ei, encara falta tot un dia. 24 hores per nosaltres dos sols. Què vols que fem? Ei! Si voleu anar a algun lloc, us deixo la moto, eh? Aneu on vulgueu. Anem a la platja? On tu vulguis. Doncs, a la platja. Va, vaig a agafar les coses.